Ens hem reunit aquí a la plaça Constitució el dia de la Constitució espanyola per rebatejar-la com a plaça 1 d'octubre, acte simbòlic de rebuig a la Constitució de l'estat espanyol franquista. El nostre projecte s'allunya molt, està a les antípodes del model de Constitució actual del règim del 78, en el qual el van escriure 7 homes als despatxos condicionats per aquelles èlits del franquisme que volien perpetuar-se en el poder. Volem iniciar a partir de ja un procés constituent real amb un referèndum i unes eleccions vinculants i començar ja a construir una república catalana amb una Constitució que representi les classes populars. En el qual volem que intervinguin tots els agents socials. Volem mostrar també tota la nostra solidaritat amb tots els presos polítics que tenim aquí a l'estat espanyol i també tota la nostra solidaritat amb el president legítim que està a l'exili, malgrat les discrepàncies ideològiques, és el president legítim i el defensarem fins on faci falta.